Estem parlant del sector de la recerca a Catalunya, es tracta d'un sector que engloba al voltant de 8.000 treballadors i treballadores i és un sector que no té un conveni col·lectiu sectorial. Té unes condicions de treball molt precàries. Catalunya és capdavantera en recerca i innovació, però està a la cua en condicions de treball en aquest sector. Llavors, ens trobem en un sector on s'aplica l'Estatut dels Treballadors en molts casos, en altres casos s'aplica el conveni d'oficines i despatxos i altres casos tenen convenis propis. Per tant, condicions de treball molt dispars, hi ha molta temporalitat, hi ha salaris molt baixos i disparitat en les condicions, com dic. És un sector on el treballador està una mica desemparat i a més tenim una alta temporalitat, tenim molta precarietat, tenim falta d'estabilització i a més avaluacions que a vegades no són clares i no hi ha criteris que siguin molt establerts. Aleshores, quan parlem de temporalitat, estem parlant d'un 60% de temporalitat en tots els centres conjunts. Que aquesta temporalitat de 60% vol dir que la gent que hi ha dintre el centre va encadenant contractes d'obra i servei i que pot arribar a ser una concatenació de contractes de fins a arribar a 10 anys, fins i tot casos de 20 anys que estan concatenant contractes de treball temporals. A més d'això, ens trobem amb el tema de que els sous normalment són molt baixos. I, per exemple, un operador, que és una persona llicenciada que està fent el doctorat, cobra de mitja 14.000 euros l'any, que està molt per sota del salari mitjà espanyol. A part d'això, depèn molt de centre. O sigui, com no tenim un conveni sectorial, no tenim un mínim de regulació de categories laborals i de forquilles, ens podem trobar que una mateixa figura en un centre cobri 10.000 euros més a l'any que l'altre. Per exemple, un postdoctoral de mitja en un centre pot cobrar 32.000 euros l'any i un altre centre pot cobrar 27.000 euros l'any. També tot això juntat fa que hi hagi fuga de cervells, o sigui, gent molt bona que ha fet una carrera espectacular, que ha estat aquí, ha fet la carrera, ha fet el doctorat, ha sortit fora, s'ha especialitzat, torna amb un contracte d'estabilització per intentar incorporar-se aquí en una plantilla, quan arriba un moment que s'ha d'incorporar i que el centre l'ha de pagar, l'avaluació es diu que no passa, però bueno, són gent molt bona, un currículum molt bo, simplement no hi ha hagut la previsió de com es pagaria aquesta gent en el futur. O sigui, d'alguna manera ens trobem que no hi ha una política de futur, no hi ha una política de llarg termini. Aleshores, no haver-hi una política de llarg termini, tota aquesta temporalitat i de més fa que, a part que els treballadors vivim amb condicions que a vegades no podem ni demanar un crèdit ni una hipoteca, i a vegades tenim l'angoixa de si continuarem treballant o no al cap de 3 anys perquè el contracte és temporal, a més que hi ha laboratoris que no es poden consolidar, gent que comença un projecte després s'ha de plegar perquè no hi ha més beques, i aleshores molts diners que es podrien utilitzar de manera més eficient, potser no s'utilitzen de manera tan eficient. Volem fer un conveni sectorial, portem anys reivindicant aquesta necessitat de tenir un marc homogeni al sector. Hi ha una resolució del Parlament de Catalunya del 2016 que instava a les parts a negociar un conveni col·lectiu sectorial i portem 3 anys intentant tenir un interlocutor vàlid per poder negociar aquest conveni col·lectiu. Els representats en aquest sector són l'ACER i el CERCA. Hem mantingut converses amb ells, s'han de constituir com a patronal, ACER s'ha de constituir com a patronal per poder sentar-se a la taula negociadora i negociar el conveni col·lectiu, i tot i dir-nos que tenen aquesta voluntat de constituir-se com a patronal, encara no ho han fet, i per tant, 3 anys després, continuem sense tenir conveni col·lectiu i continuem sense tenir un interlocutor vàlid per negociar aquest conveni col·lectiu. Creiem que és urgent i necessari tenir aquest marc sectorial de negociació per tenir unes condicions homogènies al sector i acabar amb la precarietat que pateixen aquests treballadors i treballadores.